Hola a tots, alumnes i famílies, sóc la Griselda, la directora de British House, i us vull explicar què és el Oral Extension, ok? Com sabeu, en breu acabarem el curs per Sant Joan i el que fem cada any des de fa ja uns anys i està funcionant molt bé és fer continuar les classes al juliol en el mateix horari que estan fent els alumnes amb el que n'hi diem el mes d'extensió oral. I el que es fa durant aquest mes és deixar de banda els llibres, deixar de banda els deures, deixar de banda les obligacions, relaxar-nos i utilitzar l'estona de classe per potenciar la comunicació oral dels alumnes amb exposicions orals, amb presentacions, amb roleplays, amb converses, amb diàlegs, amb projectes, amb vídeos. Les classes, com sempre, s'adapten a cada edat i aquesta continuació oral l'estem fent des dels més petits fins als adults. I el que permet és tots els continguts que s'han fet durant el curs, perquè sabem que tenim uns continguts clars a assolir, uns objectius, doncs els treballem de forma oral. I d'aquesta manera els alumnes es relaxen i poden millorar la comunicació oral, que és la que normalment més ens costa a tots. També d'aquesta manera consolidem tot el vocabulari, totes les estructures gramaticals que hem treballat durant el curs perquè les posem en pràctica més que mai durant tot un mes de comunicació oral. I també el que aconseguim és que els alumnes no estiguin tot un estiu sense contacte amb l'idioma, que es nota a la tornada, no? Doncs tot un estiu sense estar en contacte, mentre que d'aquesta manera, com que tot el mes de juliol estan en contacte i més que mai fent aquesta comunicació oral, només és el mes d'agost de vacances que no tenen el contacte amb l'idioma. I per això, si esteu a Rubí, si us quedeu a casa, us recomanem fermament que feu aquest mes d'extensió. És el mateix horari, és el mateix professor, només és una mensualitat més, no hi ha cap cost addicional i realment val molt, molt la pena i tots els alumnes acaben molt contents i motivats, que també és molt important. Qualsevol dubte, qualsevol pregunta, com sempre, ens feu un e-mail, ens truqueu i estarem encantats d'aclarir-vos-ho. Doncs moltes gràcies per l'atenció i continuem. Gràcies.